hem de tenir un horitzó molt clar. Què volem? Si nosaltres volem ser realment un poble lliure, i per la qual això he lluitat tota la meva vida, perquè el meu poble fos cada vegada més lliure, ho hem de dir i expressar d'una forma clara. Nosaltres volem arribar a ser un poble lliure, que vol dir, en el llenguatge actual, almenys per mi, vol dir un poble normal. Per arribar a aquesta normalitat, la cosa més important és creure, lluitar-hi i no caure en les ambigüitats, no caure en el, això ho deixarem per demà, això primer hem de fer altres coses, sinó posar molt els ulls cap a aquesta finalitat i fer totes les coses pensant en aquesta finalitat. Si amb alguna cosa puc dir una paraula en aquest país que m'estimo profundament, és que busqui sobretot les vies de la seva pròpia normalitat, que no contemporanitzi amb promeses falses. Hi ha una gran polèmica sobre la llengua, al voltant de la nostra llengua. Es parla de convivència, però sempre se'ns parla de la convivència, de convivència com la voldrien altres, no com nosaltres l'hem de construir, que és al voltant d'una sola llengua. L'altre aspecte que crec que és part d'aquest missatge que jo donaria és la solidaritat. Per mi és importantíssim que en el nostre món no estem sols, nosaltres depenem dels altres i nosaltres som responsables de situacions també d'injustícia. Si nosaltres sabem buscar realment la nostra llibertat, la mesurarem també respecte a la nostra solidaritat.